Vila-real respira cinema pels quatre costats. El 7è Festival Internacional de Curtmetratges de Vila-real, Cine Culpable 2013, s'inaugurava amb un cap de setmana dedicat íntegrament a la producció audiovisual local i provincial. La projecció de la història de Los Primos, amb Javier Batalla i Cristian Font. Culpables. La taula rodona sobre el panorama audiovisual valencià, moderada per Xavier Manzanet, el castellonenc David Domingo i el seu espectacle de multiprojecció en format Super 8. Culpable. O la taula rodona de realitzadors locals i la projecció del llargmetratge amb final interactiu La insòlita aventura de Hobby contra el tiempo. Culpable. Fins al divendres 29 de novembre, quan tindrà lloc la gala final de lliurament de premis, la ciutat seguirà palpitant en curt. En aquesta gala participarà el culpable 2013, Carlos Areces. No busquéis más. Soy el culpable. Atrápame si puedes. Nosaltres és un dia molt important, sobretot perquè volem estar al costat dels realitzadors locals i avui és el dia dels realitzadors locals. Per nosaltres és un festival que hem rebut 250 cintes, curtmetratges, treballs que han vingut de tot el món, des del Japó, Estats Units, Ucraïna. Per nosaltres el més important són que enguany, en aquesta edició, fins i tot s'han presentat 2 treballs de nous realitzadors novells de Vila-real, que han pogut presentar per primera vegada el seu treball a aquest festival. Per això, per a nosaltres, el més important justament són aquests realitzadors locals que estrenen les seues obres en aquest festival. Per a nosaltres el més important és donar suport als joves de Vila-real, perquè el curtmetratge no només és cultura, sinó també és ocupació. Per això nosaltres volem estar al costat dels joves de Vila-real que se dediquen al curtmetratge. Culpable. Està bé, n'hi havia més que mai i jo crec que ja tenem el nivell. A mi m'han agradat molts curts i, en fi, molt bé, ha estat molt bé. N'hi ha molta gràcia i molta professionalitat. Estupendo, un año más. ¿Vienes todos los años? No, procuro venir, sí. N'hi ha un munt que m'han agradat, altres que no, però bé, ha estat bé. ¿Algún favorito? Sí. Pues la verdad es que creo que este año ha mejorado, ¿no? Desde respecto a otros años. Los cortos provinciales pues han estado muy bien. Bueno, pues m'ha paregut molt bé, molta varietat. Cada un pues, ha exposat lo que podia, lo que tenia i ha estat molt bé. M'ha agradat moltíssim. A mi el de Villafames. ¿Tiene alguna cosa en especial? Sí. Perquè jo visc en Villafames i així tallen un trosset. Ah, sí? Ha sigut vostre protagonista? Un poc. Ha paregut la projecció. Molt bé, m'ha agradat molt. Molt bé, molt divertits i... bé, molt bé. Pel cinema i més curtmetratges i jo penso que està molt bé que es facin aquest tipus de coses en el poble. Culpable. Els membres del jurat de Cine Culpable 2013 també han estat molt actius. La professora de la Universitat Jaume I, Marta Martín, i el crític de cine Jordi Revest van presentar la revista d'estudis cinematogràfics La Talante. A continuació, els doctors en comunicació audiovisual Ivan Bort i Francisco Gómez Tarín van oferir una xerrada sobre openings de sèries i el seu valor narratiu. Les vesprades del festival estaven també protagonitzades pel Cine Express, que ahir va començar la seva activitat amb la participació de més de 60 alumnes dels instituts de secundària de Santa Maria, Miralcamp, Fundació Flors i Professor Broquillop de Vila-real. Han gravat en 2 dies peces de 2 minuts de durada que es projectaran el divendres 29 de novembre en la gala final del Cine Culpable a l'Auditori Municipal. El tràiler oficial del festival amb la cançó de Super Submarina Technicolor introduïs cada sessió a l'auditori.
créeme, aún puede ser mejor. Tienes dudas, pero yo ahora no. Tú lo ves raro, yo lo veo un tecnicolor. Yo no necesito estar seguro. Tú necesitas tenerlo bajo control y que te salga todo dentro de un patrón. Sabes al detalle tu futuro.